Vèsperes del dilluns 1 d'agost de 2022. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Font de llum vera, llum de llum, origen nostre, prengueren m'ajudes benignes, tretes les culpes, dolces ens embelleixi vostra llum santa. Ara finirà ja el treball del dia, i perdó vostre som segurs i lliures. És agradable les mercès sinceres dar-vos tutora. Torna les ombres de la solar partença, per a nosaltres brilli el sol esplèndid, que amb gloriosa llum ateny les belles colles d'àngels. Totes les faltes que teixia el dia, Crist esborreu-les piadós i afable. Nosaltres cor brilli plàcid mentre duri l'hora nocturna. Lloa vos Pare, honra a l'ungit i a l'Esperit Sant, potestat parella, que amb reial sceptre governeu les coses, ara i per sempre. Amén. Sou el més vell de tots els homes, exhalen gràcies als vostres llavis. Un bon auguri em surt del cor, dedico al rei el meu poema. La meva llengua és àgil com una ploma d'escrivà. Ets el més vell de tots els homes, exhalen gràcies als teus llavis, com un perfum. Déu t'ha beneït per sempre. Cenyeix-te l'espasa valent, vesteix-te de festa, cavaller victoriós, per defensar la veritat i la vostra justícia dels indigents. Seran terribles els trets del teu arc, el teu braç gloriós amb les fletxes agudes. Encertaran l'enemic, es rendiran els pobles, cauran acovardits els enemics del rei. Que el teu tron, ó Déu, desafiï els segles, i el teu sceptre reial sigui un sceptre just, tu que estimes la justícia i no la maldat. Preferint-te dels teus companys, ó Déu, el teu Déu t'ha ungit amb perfums de festa, la pols de mirra i l'aloe t'impregnen el vestit. Dels palaus de vori t'alegren les harpes, les princeses t'esperen enjoiada. L'esposa et ve a la dreta, vestida, amor d'Ofir. Glòria al Pare, i al Fill i a l'Esperit Sant, com era un principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Sou el més vell de tots els homes, exhalen gràcies als vostres llavis. L'espòs és aquí, sortiu a rebre'l. Escolta, filla, estigues atenta. Oblida el teu poble i la casa del teu pare. El rei està comprès de la teva bellesa. És el teu senyor, fes-li homenatge. La ciutat de Tir ve amb els seus regals. Els pobles més rics busquen el seu favor. Arriba la princesa tota radiant. El seu vestit és de brocats d'or. Guarnida amb brodats és conduïda al rei. Arriba amb el seguici de donzelles amigues, conduïdes entre cants de festa, s'acosten al palau del rei. En lloc dels teus pares tindràs els fills. Els anomenaràs governants per tot el país. Vull fer perpètua la memòria del teu nom, que els pobles el lloïn per sempre més. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. L'espòs és aquí, sortiu a rebre'l. Déu havia decidit reunir en Crist totes les coses en la maduresa del temps. Beneït sigui el Déu i Pare de nostre Senyor Jesucrist, que ens ha beneït en Crist amb tota mena de benediccions espirituals dalt del cel.
ens elegí en ell abans de crear el món, perquè fóssim sants i irrepressibles als seus ulls. Per amor ens destina a ser fills seus per Jesucrist, segons la seva benèvola decisió que dona lloança a la grandesa dels favors que ens ha concedit en el seu estimat. En ell hem estat rescatats amb el preu de la seva sang. Les nostres culpes han estat perdonades. La riquesa dels seus favors de Déu s'han desbordat en nosaltres. Ell ens ha concedit tota aquesta saviesa i penetració que tenim. Ens ha fet conèixer el secret de la decisió benèvola que havia pres per executar-la quan el temps fóssim madurs. Ha volgut unir en Crist tot el món, tant el cel com el de la terra. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Déu havia decidit de reunir en Crist totes les coses en la maduresa del temps. Lectura breu. No hem deixat mai de donar gràcies a Déu, recordant que quan rebreu de nosaltres la paraula de Déu, l'acollireu com allò que és de veritat, no paraula d'homes, sinó paraula de Déu, que treballa eficaçment amb vosaltres, amb els que heu cregut. Responsori breu. Que pugi com l'encens, Senyor, que pugi com l'encens, Senyor. El meu prec davant vostre com l'encens, Senyor. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, que pugi com l'encens, Senyor. Càntic de Maria. Déu meu, que us magnifiqui sempre la meva ànima. La meva ànima magnifica el Senyor. El meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè tot el Totpoderós obra en mi meravelles. El seu nom és sant, i l'amor que té als qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos de soli i exalça els humils. Omple de béns els pobres, i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel, el seu servent, com ho havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Déu meu, que us magnifiqui sempre la meva vida. Pregàries. Juem Crist, que estima l'Església, l'alimenta i la vesteix. Clamem-li amb confiança. Senyor, escolteu el vostre poble. Jesús, Senyor, que se salvi tots els homes que arribin al coneixement de la veritat. Senyor, escolteu el vostre poble. Protegiu el nostre papa Francesc i el vostre bisbe Enric, ajudeu-los amb la vostra força divina. Senyor, escolteu el vostre poble. Assistiu als qui cerquen els treballs de justícia els pertoca, perquè la seva vida transcorri segura i amb goig. Senyor, escolteu el vostre poble. Sigueu, Senyor, un recer del pobre, ajudeu-lo en els moments de perill. Senyor, escolteu el vostre poble. Ara és el moment de poder afegir altres intencions. Us encomanem els qui en aquesta vida us servirien en el ministeri sagrat, que us lloen eternament en el santuari del cel. Resumint les nostres pregàries i lloances, repetim l'oració del Senyor.
Pare nostre que sou en el cel, santificat sigui el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci la seva voluntat, en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, com nosaltres també perdoneu als nostres deutors. I ens lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Ó Déu, vos que es renoveu constantment en l'Església, els exemples de virtut concediu que de tal manera imitem el cel pastoral del bisbe Sant Alfons Maria, que compartim amb ell la glòria del cel. Per nosaltres, Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén.